Un cotet rovellat. Aterro bajao! Aviam, què tenim aquí? Ens ho hem d'intuir nosaltres. Blat de moro. Que està tot en japonès. Què esperaves? Tiros de peix o algo raro, no? Deliciós! Ensenyeu. Entre peix podrit, més o menys. Però és així. No t'haurà gravat. De puto Doraemon! Mira, teriyaki. Tot el que entenem de tots els paquets, teriyaki. No, hi fica xocolat. Vols començar per dolent, no? Va, a veure. Xocolata, va. Ara farà un molt... Smell. És que ofèn. Juro, És ballena. És la ballena azul. Really, nigga? És peix? De gust no està dolent. Doncs li agrada. Són com... De puta gràcia. Sí. M'agrada. Doncs quan anem a Japó menges cada dia. Cada puto dia menjaràs això. Cada dia no. No. Mira, m'ho fa teriyaki. Que potent, Però no? no te poses al nas. Què és això? Què és això? Jo! Je t'aime, oui je t'aime. Moi non plus. Palomides d'aquestes de piscina. Deia Pere, això per tu. Amb gust de teriyaki. Està bo. Que és molt cookie, no? No té És una senyora aquí fent hores extres que està jubilada i està treballant. No crec que s'hagi de mossegar, No? Pica. Semblen caniquetes. És d'algun color? Com groc. No he vist. És broma. És caramel amb gust de crema de meló amb soda, no? Mare meva! Fa com olor plàstic, no? No, amb meló no? Amb olor de plàstic. En veritat, sembla molt xupa-xups sense pal. Sí, Mini però petit. xupa-xups sense pal. Està bo. T'hi gustan els xiclets de meló? M'ho guardaré aquí. Estàs guarra, de veritat. No! Fruity Donuts! Mate curasai! Uah, quin olor! A vainilla! Buah, quina olor vainilla. M'ha decepcionat molt. M'agrada. Esperava a l'estil KitKat però recobert i una puta barreta de vainilla. Amb un trosset, amb un toc de xocolata. Això? Buah, m'està entrant fatal ara mateix. És que per què tu menges ara? Bueno. Rein, vine a ajudar, sisplau. Digues adéu. Així. Adéu. Adéu.